Nova tàctica per lluitar contra els robatoris de cables elèctrics. Els ajuntaments, tips de renovar la inversió en les seves instal·lacions per culpa d'aquests furs, han optat per invertir més en la prevenció. Alguns veïns del barri de Can Mates de Sant Cugat del Vallès han estat més d'un mes sense llum al carrer perquè uns lladres es van endur cables elèctrics dels fanals per vendre'n al coure. No és l'única zona del municipi que ha quedat a les fosques en diverses ocasions. L'any passat el robatori de cables va fer anar de corcoll l'Ajuntament. Els van sostreure gairebé 9 quilòmetres de cable i sovint, quan el reposaven, el tornaven a arrencar. Ara l'Ajuntament, quan reposa el cablejat a les zones amb robatoris reincidents, hi aplica un esprai invisible i identificable amb llum ultraviolada i quan els lladres intentin fer-ne negoci es pot detectar que és material robat. No podem posar un policia al costat de cada fanal. Llavors vam trobar aquest sistema, juntament amb altres que també estem provant, que això ens permet fer d'efecte dissuasori a l'hora que un lladre d'aquest material s'ho repensi. Els cables s'impregnen amb un ADN sintètic que conté un codi únic que identifica el propietari i el lloc on està instal·lat. La policia té accés a la base de dades d'aquests codis i en cas de robatori, si es recuperen els cables, poden saber d'on són. El producte està basat en ADN sintètic i llavors té una composició molt forta que el que permet és impregnar-se dins el cable, fins i tot el cable de coure, no es pot esborrar i té una resistència de 1.000 graus de temperatura. També s'han modificat alguns dels quadres de comandament elèctric perquè es dispari una alerta en cas de robatori. Amb aquest sistema de control, encara que els fanals estiguin apagats perquè és de dia, si algú talla un cable elèctric, tant l'empresa encarregada del manteniment de l'enllumenat públic com la policia local i els Mossos d'Esquadra rebran un avís per SMS del lloc exacte on s'està fent el robatori. Sònia Poll, TV3, Sant Cugat del Vallès.